Bona nit a tothom. Moltíssimes gràcies per ser aquí en aquest col·loqui. Començaré presentant-me i ho faré com deien els de l'obra. Em diuen Antònia Carré Pons. Soc filòloga medievalista i escriptora. El meu últim llibre, potser a algú li sonarà, té un títol tan estrany com s'esbrava la mala llet. I dit això, doncs, aquí al meu costat hi ha el Pere Planella, que és el director de l'obra, com tothom sap, i els confesso que a mi em fa una especial il·lusió que m'hagin convidat a participar en aquest debat, que esperem doncs, que vostès hi participin força també, especialment doncs, amb una obra com aquesta i amb motiu de la celebració dels 50 anys de professió del Pere Planella, que ho he llegit en algun lloc, això. I clar, trobo que té molt mèrit celebrar 50 anys de professió, perquè vol dir que se'n té com a mínim doncs, 5 o 6 més dels 50. I, clar, com que és una xifra doncs, ja important, trobo que està molt bé que hagin triat una obra fresca com una comèdia. No? A més, no cal que posi cap exemple, però segur que tothom té present les notícies que ens bombardegen pel nord i pel sud i per l'est i per l'oest, i com que la realitat s'acaba imposant moltes vegades com una làpida, doncs ja va bé que ens mirem la vida des d'una perspectiva diferent i que ens faci riure. Bé, parlar de l'obra aquesta, jo crec que podríem parlar de dues coses. No? Primer podríem parlar de l'obra i després podríem parlar del muntatge. Jo comentaré només una cosa de l'obra i després li donaré la paraula al Pere, que segur que tindrà moltes més coses a dir. I és l'arrencada de l'obra. O sigui, l'obra és un joc, és un joc amorós, però és un joc cavalleresc, és un bot. La paraula, si han fixat, l'han dit moltes vegades. Els cavallers de l'obra fan un bot que consisteix en el que tothom ha vist, no? No cal que el repeteixi. Bé, això té la seva gràcia perquè nosaltres, doncs, que tenim els cavallers molt lluny, no ho entenem com ho entenia Shakespeare a la seva obra. A l'edat mitjana, al segle XIV i al segle XV, això que fan aquesta obra ho feien molts cavallers. Hi havia moltíssims exemples reals, seriosos i alguns que no ho eren tant. Posaré algun exemple perquè sapiguem de què estem parlant. Els cavallers, pensin vostès que havien d'anar a la guerra i havien de fer tornejos, portaven una armadura que amb les armes ofensives i defensives pesava uns 40 quilos, per tant, s'havien d'entrenar. I s'havien d'entrenar també per les ferides, pel dolor. Per tant, el bot cavalleresc servia per entrenar-se per tot això. I ara que em vingui al cap, doncs hi ha un cavaller molt simpàtic aragonès que es passejava per Saragossa cada 20 de gener, que tothom sap que és Sant Sebastià, doncs es passejava amb una cuixa, amb una fletxa que li travessava la cuixa, i per tant li feia mal, i ho feia en honor de Sant Sebastià. Clar, això era una cosa doncs, admirable, per tots els que el veien. No? Feien molts altres de vots. No? Hi havia un cavaller polonès que va prometre que no menjaria assegut fins que no hagués lluitat contra els infidels. Hi havia una reina, aquesta anècdota a mi m'agrada molt, és una reina anglesa, la Filipa de Nohant, que estava embarassada i els francesos i els anglesos estaven en guerra i ella va prometre que no pariria fins que no s'hagués acabat la guerra i clar, era la guerra dels 100 anys i la cosa, doncs, bé, dic això perquè hi havia vots seriosos i hi havia també vots com el de l'obra, no? Per tant, això ho hem de tenir ben present. No sé, potser
El Pere, potser, jo si li hagués de fer una pregunta així directa, li diria per què has ambientat l'obra precisament doncs, en l'època dels sufragistes, que per cert m'ha agradat molt aquell paperet que, amb una de les pancurts, això, els Votes for Women, el cinema i totes aquestes coses que hem vist aquí. Bé, bona nit a tots plegats. Només dir-vos que potser parlaré una mica lent, perquè porto un refredat bastant substancial, però tenia moltes ganes d'assistir avui a aquest col·loqui i, per tant, us demano unes disculpes. En primer lloc, el perquè d'una obra així, en uns moments, com ja ha parlat ella, tan difícils pel nostre país. Bé, jo sóc dels que crec que quan hàgim de fer alguna cosa important pel nostre país, val més que anem contents i, per tant, que no riem. I quan anem al teatre, jo fa molts anys que he fet teatre compromès per la independència del nostre país i, per tant, ara crec que toca fer accions determinades. Per això trio aquesta obra, aquesta comèdia, perquè quan ens toqui fer alguna cosa hi anem més contents. I perquè Shakespeare sempre és un referent a una llengua determinada. Shakespeare escriu aquesta obra i els anglesos encara tenen la sort de poder-la escoltar en les paraules que el propi Shakespeare va escriure en el seu moment, que és en el Renaixement. Nosaltres, a partir d'aquí, hem de traduir-la i cada una de les generacions que hi ha hagut a aquest país, o dues o tres generacions, hi ha hagut escriptors que han adaptat el llenguatge de Shakespeare per fer-los-ho arribar el més netament possible, el més actualitzat possible. Pensem que Shakespeare, una obra com aquesta, es feien en un teatre que se'n deia The Globe i, per tant, era un públic popular, un públic que anava a les tardes prenent la cervesa, hi havia a quantitat de gent de diferents classes socials i per això Shakespeare, i per això que hem pujat aquí uns espectadors, perquè uns aristòcrates moltes vegades pujaven a sobre l'escenari del Globe i els hi deixaven veure l'obra de més a prop. Els altres a baix, no era un escenari com aquest, era un escenari a una alçada bastant considerable, que podies posar les mans a sobre i veure l'escena, que te'n podies anar a dinar una estona, tornar-hi, i per això Shakespeare repetia moltes vegades moltes escenes i repeticions que vosaltres aquí no els heu vist perquè, sincerament, les hem tallat. És a dir, hi ha molts personatges i moltes situacions que són repetitives, que en un moment determinat, en un moment històric, podrien ser fantàstiques i podrien anar molt bé, però, senyors meus, estem en el segle XXI i ens hem d'adaptar a la realitat del nostre país. El que sí que no hem deixat de fer és que la paraula sigui la protagonista d'aquesta història. El llenguatge és el protagonisme de les obres de Shakespeare i aquestes situacions, més o menys riques, més o menys divertides, ens ajuden a entendre moltes coses d'aquell món i del nostre. Per exemple, hi ha un personatge, que és el personatge del pallasso, que es diu Préssec, que en l'obra aprèn dues paraules noves. Pensem que en aquells moments, a Anglaterra, o al Regne Unit, com li vulgueu dir, el que s'estava fent era una creació d'un nou llenguatge. Hi havia un poeta del teatre elisabetià que deia necessitem crear noves paraules per les realitats que en tenim. Tenim més poques paraules per explicar tot el que veiem al voltant del nostre món. Les influències estrangeres feien que moltes vegades s'inventessin paraules noves. Ara, en aquests moments, en la nostra realitat també inventem paraules noves, però en aquella època, per les influències que hi havia. Doncs, fem una pausa. Davant, davant. Doncs, per les influències que hi havia en aquell moment de les diferents cultures, feia doncs, que s'inventessin aquestes paraules. I en aquest cas, el personatge del Préssec descobreix, en l'obra avui que heu vist, dues paraules.
la remuneració, que són 3 rals, i guardó, que són 11 penics més que 3 rals. És a dir, ell sabia que aquesta moneda eren 3 rals, que l'altra moneda eren 11 penics més, però que avui ha descobert que li havien posat un nom nou, que és remuneració i guardó. És un exemple d'entendre una mica la situació en què ens trobem davant d'aquest text. Dit això, la pregunta concreta de que tu referies de l'adaptació, naturalment nosaltres el que podem fer és a les obres de Shakespeare doncs, adequar-les en el seu moment històric, però tenim un exemple molt clar, que és la tradició del teatre anglès, que fa que cada generació, i a vegades menys, estan adaptant les obres de Shakespeare a moments històrics determinats. Un dels grans intèrprets i directors del Kenneth Branagh, doncs, per exemple, va fer aquesta adaptació de Treballs d'amor perdut, li deia Treballs d'amor perdut ell, l'any 2002, amb un musical i el va situar en un moment històric dels anys 30-40, és a dir, els anys de la Segona Guerra Mundial. Analitzant una mica la situació i veient que aquí era una obra en què tractava d'uns personatges femenins en els que tenien un caràcter excepcional, una energia, una intel·ligència i que era una dona que anava en un moment determinat a la cort d'una altra reina, en aquest cas de l'Aquitània o de França, més concretament de la princesa de França, s'anava a negociar com a executiva a la cort del reina de Navarra, em va semblar que era interessant potenciar aquesta premonició, aquesta transcendència, aquest traspàs que fa Shakespeare amb les seves anècdotes, les seves històries, el seu llenguatge, a tots els temps històrics que hem arribat fins ara. I per tant em va semblar que a principis del segle XX, que era una època que es preparava per una de les primeres grans convulsions del segle XX, que era la Primera Guerra Mundial, per tant situem aquesta obra a la primavera del 1915, hi havia un moment molt interessant que era moments històrics i moviments històrics com és el marxisme, el sufragisme i tots uns invents tecnològics que crec que han condicionat i que ens han fet evolucionar cap a el que nosaltres ara coneixem del segle XXI. I és a partir d'aquí que ens vam posar a treballar. Vosaltres ja heu vist el programa, si voleu després podeu mirar que hi ha uns apunts de dramatúrgia en un primer estadi on veureu un esquema, no parlo en paraules, sinó amb un gràfic per entendre més una mica el que ha representat, en aquest cas, l'adaptació que hem fet del llenguatge. Jo agraeixo al Salvador Oliva i l'adaptador Roger Cònsol el treball que hem fet, a part, naturalment, de tot el procés del muntatge. El Salvador Oliva va traduir aquesta obra, si no recordo malament, als anys 80. Li van encarregar per fer unes obres que havien de traduir el català de muntatges de Shakespeare, que havia fet molts, molt bonics, de la BBC. I el que va fer va ser traduir una mica, i ell ara en aquests moments em diu, Pere, no llegeixis més aquella obra que jo vaig traduir aquells anys, hem de promocionar aquesta nova obra que he traduït ara perquè he ratificat moltes coses i per tant d'aquella ja no me'n sento responsable. Per tant, us recomano també que quan sortiu d'aquí, si voleu llegir un pròleg excepcional del Salvador, ho trobareu en el llibre aquest que per la quantitat de 3 euros doncs podeu adquirir. A la seva primera versió traduïa per penes d'amor perdudes. La traducció literal seria treballs d'amor perduts. Però ell ho va traduir per penes i treballs jo trobo que és un concepte massa físic. Penes és una conseqüència d'un aconteixement determinat i que dona una conseqüència una mica agradolça. Però en canvi, afanys, que si mirem el diccionari vol dir desig viu, crec que indica molt
la testosterona que aquests personatges tenen en aquests moments per voler conquerir aquestes dames que venen de França. Per tant, la nova traducció, per això ho dic per justificar i explicar, que moltes vegades pot semblar una anècdota, però el fet de traduir i de canviar un títol d'una obra indica moltes vegades una actitud en relació a un, bueno, per la nostra llengua. L'evolució de la nostra llengua, i acabo, el Hamlet, per exemple, a principis de segle, es traduïa ésser o no ésser, aquest és el problema o aquesta és la qüestió. Més endavant, ser o no ser, aquest és el problema, aquesta és la qüestió. I en aquests moments, l'última traducció que hi ha hagut, una traducció important també, és ser o no ser, aquest és el dilema. Nosaltres sí que tenim dilemes i problemes per entendre aquesta traducció del to be or not to be. Els anglesos no. Els anglesos, la seva llengua original, to be or not to be, that is the question, ja saben el que significa en la seva pròpia estructura lingüística i mental del que significa aquesta frase tan important en la història del teatre. Per tant, només dir que em sap molt de greu no tenir aquesta capacitat de rebre de Shakespeare, però sí que no em sap greu pel fet que ells tindran aquest mateix problema quan hagin de llegir el Don Quijote o el Tirant lo Blanc. És evident que les traduccions s'han d'anar repassant cada no sé quants anys, cada 20 o 30, perquè, com ara ha dit molt bé el Pere, doncs la societat canvia i la comprensió de la llengua també, no? A mi això que ha dit m'ha fet pensar diverses coses, però abans en diré una, és una... bé, ho dic públicament i ja està. M'ha agradat molt l'obra i felicito el director i a tots els actors i les actrius, perquè trobo que han aconseguit que ens poséssim a dins de la temàtica de l'obra i de la història, i a més aquesta adaptació als temps de les sufragistes no ha sigut una cosa invasiva. Trobo que ha sigut com molt delicat, no? Era, o sigui, tu ho anaves veient, ja ho veies, no? Però no hi havia referències constants que poguessin trepitjar Shakespeare. Perquè hi ha vegades que quan es fan adaptacions o modernitzacions d'aquestes, a mi la veritat hi ha vegades que, no posaré cap exemple, però alguna vegada he sortit emprenyada del teatre, perquè dius, bé, però que si volen fer això, que escriguin una obra i que deixin estar el Shakespeare en pau. No? I aquí no has tingut mai la sensació, almenys jo, que no estaves veient Shakespeare. A part d'això, hi ha una altra cosa que... potser, no sé, el títol de l'obra jo no l'entenc. Vull dir, trobo que és un títol que està molt bé perquè és ambigu. Afanys d'amor perduts, què són el que està perdut? Els afanys o l'amor? Els afanys d'amor. Ah, bé, és una manera molt política d'arreglar-ho. No, però està bé que faci rumiar això, no? Perquè al capdavall... l'amor acaba triomfant. Jo podem parlar del final de l'obra. No sé com ho veieu vosaltres. Jo estic convençuda que acaba bé i que tornen i que tots són feliços i tots, no? No, jo crec que teniu amb aquesta espècie de pamfleto, les octavetes, són aquestes octavetes que es tiraven als teatres per reivindicar certes coses. Nosaltres, for woman, claríssimament, però tenim unes preguntes aquí darrere que si les voleu contestar ho podeu fer després en un... és Twitter, no, això? Això és el Facebook, el Twitter i el Twitter i tal, podeu contestar aquí aquestes preguntes, sobretot per intentar, bueno, doncs, trobar aquesta possibilitat com dèiem, de participació més activa, etc. Jo només volia dir, abans que entreu ja parlant amb vosaltres i amb els actors, us volia ensenyar una cosa, perquè l'altre dia un amic meu, bueno, amic conegut meu, em va dir, oh, que sous moderns, volgué ficar un patinet aquí a l'escena, ara que està tan de moda. I li vaig dir, home, els moderns devien ser, si cas, els de 1916. Perquè aquest, no, el veieu tots? El veieu tots? Sí? O m'aixeco?
ho veieu, no? Doncs és un personatge femení del 1916 que el seu marit, això sí, va ser el seu marit, li va regalar aquest patinet perquè pogués anar a la feina. És a dir, que moltes vegades creiem que la realitat és una, i en canvi aquesta realitat és de 1916, i ha costat 102 anys, bueno, perquè la moda del patinet fa 2 o 3 anys, no? Suposo, o 4, d'un element tan important, sembla ser, que esdevindrà en el futur del desplaçament a les ciutats i en el país i en el món. Bueno, tot torna. Tot sí, torna. Sí, tot torna. A part d'això, jo dic una última cosa, llavors ja entrem, si voleu. Clar, el teatre, una cosa és el text escrit, l'altra cosa és el text llegit, són dos apartats molt importants en aquesta evolució del teatre. El text escrit és el que és l'autor, el text llegit és els espectadors, els pedagogs, els actors que llegeixen, però el que queda a la història no és tant aquest fet que heu viscut avui, que és un fet efímer, que s'acaba en ell mateix avui, sinó que aquest text de Shakespeare és el que continua en aquest traspàs cap als temps futurs i que serà el que continuarà donant llum a d'uns moments històrics determinats. Jo només vull dir això perquè després ja tenim el text estudiat, que són els erudits i tal, després el text actuat, que són els que han fet ell, i el text representat, que és el que heu vist vosaltres. Jo he tingut la sort de poder treballar aquest any en el Teatre Nacional, agraeixo el nom de meu, i agraeixo el Xavier Albertí que hagi donat aquesta oportunitat de poder treballar un Shakespeare, amb una sala com aquesta, en què no és habitual de tenir una companyia de 13 persones, i per tant agraeixo al Nacional la confiança que ens ha fet. I clar, no puc més que agrair que el teatre és un espectador, o un dos espectadors, suposem, i un actor. Aquesta és l'essència del teatre. Aquesta és l'essència. L'altre, els que som directors, els tècnics, això és, vam néixer nosaltres aquestes professions a mitjans, bueno, el segle passat, en definitiva. I per circumstàncies històriques, sí, hi hem de ser-hi per organitzar totes les llums, no sé què, però el fet teatral, i això ja ho sabeu tant o més bé que jo, són aquesta colla d'aventurers que fan d'actors, que és la professió més bonica, però també la més pretensiosa del món. Per què? Doncs perquè volen ser altres personatges a part d'ells mateixos. I això és molt interessant i suposo que un estudi psicològic estaria a fer que us féssiu tots plegats. Sí, algú de vosaltres vol fer alguna intervenció? Alguna pregunta? O... Jaquineta... Laura, jo. Animals. Si tens alguna carta, potser la llegiré. Parleu de l'escenografia. Perdó? Si pots explicar una mica l'escenografia. L'espai. Us ha agradat l'espai? Teniu un micro vosaltres aquí? Que sí? Perquè jo puc. Deia que li havia agradat molt l'espai. El Shakespeare, aquests autors no descriuen els espais com fan altres autors que descriuen al mil·límetre tot el que hi ha d'haver en un espai determinat. Shakespeare parla d'un parc, bàsicament. Llavors, treballant amb l'escenografia, amb la Viviana i la Delina, que hem treballat extraordinàriament bé, vam pensar en la possibilitat de trobar un concepte d'espai que ens ha servit per totes les situacions determinades i que no ens obligués a dependre exclusivament d'aquest espai. Per tant, el verd, la primavera, era el més important en aquests moments perquè aquests colors, en principi càlics, potenciant la part de comèdia que té l'espectacle, doncs ressaltés molt més.
hi havia un concepte que era l'integració, i és una idea que van proposar elles i que no hi vaig poder estar més d'acord, que és l'integració de l'estructura del Teatre Nacional d'aquesta sala. És a dir, aquesta estructura d'aquí és com si estéssim al Glof, on els espectadors, podrien haver-hi espectadors allà dalt, no hi hauria cap problema. El que passa és que tenien més dificultats de visibilitat, però també anava així, hi havia espectadors a la part superior, invitats, sopant i menjant i aquestes coses, perquè abans anava així, això, no aquest silenci respectuós que heu tingut vosaltres a molts moments de l'espectacle, que es feia un silenci i que el podies tallar, sobretot en el moment en què entraven, quan els pallussos ja havien fet el ridícul amb els russos, quan entraven ja de nou ja, i quan entraven les dames, hi havia un silenci aquí, jo estava mirant l'obra des de dalt, de dir, bueno, què passarà? Per tant, vosaltres, en aquest moment que dèieu què passarà, i per això diferenciava una mica i possibilitava un concepte per a mi molt clar en el teatre, que és que mentre que el cinema és d'una evidència clara de les coses, el teatre treballa en un terreny més de suggerir, de fer treballar el cap de l'espectador que no pas mostrar certes coses. I vosaltres heu, en alguns moments determinats heu hagut de treballar no pel muntatge, sinó per l'estructura dramàtica del Shakespeare, aquesta situació de suggerir i d'haver-vos d'imaginar aquestes situacions que es desenvolupaven. No sé per què deia això. Només dir-vos que hi ha aquest, al final, perquè així es pot quedar clar de concepte, des del moment que hi ha aquesta notícia dramàtica de la mort del pare de la princesa de França, heu vist que es fa a través del telèfon, perquè era un invent també d'aquell moment, i fa que són coses de concepte d'un director, però que entengueu com van també els pensaments des d'un punt de vista dramatúrgic. El cable del telèfon fa que travessa tota la història, va fins aquí baix, i fa que aquestes dames, un cop ha passat aquest aconteixement, ja no poden tornar a pujar a l'escenari. I aquest va ser un concepte de dir, jo vaig provar, us en recordeu, que vam provar de fer-ho les escenes aquí dalt una altra vegada, que pugessin i fessin les escenes aquí dalt, les finals, però ens va semblar que no era impossible ja, ja estaven a un altre nivell. El que havien passat tantes coses en aquest instant de la mort i d'aquest joc que es havia ja acabat, que ens va fer que volguéssim aproximar-lo a la realitat dels espectadors, en aquest cas de vosaltres. Sé que hi havia una part de visual, que només els de més amunt només veieu la meitat del cos, però sí que us donava aquesta proximitat i donava aquest altre aspecte que suposo que heu notat de més realisme a la seva interpretació d'aquests moments que no pas el to de comèdia que havíeu vist o havíem fet fins al moment determinat de la trucada de telèfon. Jo sí que agrairia que ara parlessin ells, que expliquessin ells, perquè si no, jo per la meva condició de professor a l'Institut del Teatre fa molts anys, tendeixo a enrotllar-me, ells ho saben, i per tant us demano que només siguin coses puntuals les que em demaneu, si convé que us ho expliqui. Tu mateixa. Bé, algun altre... A mi m'agradaria que m'expliquéssiu com heu combinat els actors grans, que són minoria, amb aquest planter de gent jove, perquè he vist altres obres que és un mig-mig i aquí doncs, guanyeu la joventut. Llavors, com us hi heu trobat, com heu arribat a... Molt bé. Jo només volia dir una cosa, i acabo, però el senyor Bertolt Brecht, a la seva obra, en un moment determinat, un poeta diu el vi jove i el vi vell no encaixen gaire bé. Ara, la sàvia nova i la sàvia vella casen de primera. Jo crec que sí que hem aconseguit que la sàvia nova d'aquests joves i la sàvia amb ella no tan vella, d'aquests altres, doncs casin de primera.
per tant, Pep, cercle d'eix caucasial, a l'escena determinada, diu el poeta, diu això d'aquest concepte. Pep, t'ha tocat. Jo et puc parlar de la meva experiència, però crec que la compartim tant amb l'Oriol com amb el Carles. La veritat és que ens hem integrat de meravella, és a dir, no ens hem sentit ni grans, ni al contrari, jo crec que hem rejuvenit al costat de tota aquesta trepa meravellosa, plena d'energia, plena de ganes, plena de tot allò que reconeixes que tu també has tingut i que afortunadament encara conserves i que si no conserves t'ho fan tornar a reixir, no? Per tant, la convivència ha estat excel·lent i hem estat un mes de la companyia, hem aportat tot el que hem pogut, tot el que se'ns ha acudit, de la mateixa manera que els joves han fet exactament la mateixa feina i el mateix treball. Ha estat una delícia, veritablement, viure aquesta experiència i, a més, apunten molt alt. Per tant, jo crec que ha funcionat molt bé. I no sé si el Carles vol afegir alguna cosa. El Carles no és tan gran, com jo. És una mica més jove, però crec que està en una línia, diguéssim, que està entremig. Carles, què vols? De fet, fa 25 anys ja m'havia trobat amb aquesta obra. Jo vaig fer un dels papers dels joves, el paper que fa el David Anguera, ja m'hi vaig trobar fa 25 anys, he vingut a fer un vol una altra vegada. Per aquesta obra, el paper que sempre m'havia agradat més, jo estava fent el paper del Diumenge, no? El paper que m'agradava més era el paper del Don Adriano de Armado, no? Però en aquella època no el podia fer. Són tipus de papers que et demanen uns quants anyets més. Vull dir que ha sigut... Hi havia un aspecte molt familiar de tornar a fer. Quan el Pere em va proposar de fer aquesta obra i aquest paper, em va fer molta il·lusió, em vaig emocionar molt perquè ja havia sigut una aventura de fa uns quants llustros. No sé, ara què fem, joves o fem el que queda? Oriol, va. Sí, no. Jo sóc dels joves, sóc dels més joves que hi ha en aquesta companyia i no sé per què m'ho dones a mi, això, ara. Home, a mi em va sorprendre que el Pere pensés en mi per fer el préssec, no? I li vaig dir, home, aquest noi necessita Viagra, no?, aquestes alçades, per poder complir amb la primera escena amb la Jaquineta, si no, no hi ha manera aquí. Però, bueno, és igual. Sort que el teatre és el que és i el teatre ajuda... I el joc teatral és el que ens unit en aquest moment, a uns i als altres, no? Jo penso que... El teatre és jugar i hem jugat sense pensar si érem d'una manera o d'una altra i si ens hem integrat, com sempre, ens toca integrar-nos a les companyies i intentar que tot funcioni i donar el millor que podem i jugar amb tota la gent, no? Sense distincions, ni perquè siguin uns ni perquè siguin els altres. O sigui que ha estat una bona experiència. I algun dels joves? No? Home, a veure què us ha semblat a vosaltres. Sí, és que ha estat això, hem estat un grup que hem estat treballant junts i aprenent, evidentment, els més joves, aprenent de la gran experiència que tenen els actors que són més grans o aprenent els uns dels altres, també. Però no ens hem sentit tampoc separats o dividits o el que sigui. Ha estat un treball a tots conjunt. Sembla que hi ha una pregunta allà dalt. No, jo vull dir una cosa, que és que ha sigut un regal per nosaltres, parlo en el meu cas en concret, però perquè també ells han sigut com una xarxa per nosaltres, perquè el Pere té una manera de treballar doncs que el text és la cosa més important, no? I potser els joves venim d'un altre tipus de treball, en el meu cas sobretot, i sempre senties la mirada dels grans com de companyonia, com d'ajuda, com de recolzament, no? I jo... N'estic profundament agraïda perquè per mi han sigut uns meravellosos companys. Gràcies. Jo voldria dir una cosa que ara m'hi ha fet pensar, que un altre dels mèrits que trobo d'aquesta obra és que, no, de veritat, no ho dic perquè estic asseguda aquí, vull dir, si no ho pensés no diria res. M'han agradat molt el vestuari també, però una altra cosa que m'ha agradat i m'ha sorprès agradablement és la dicció, que trobo que tothom parla molt bé i s'entén molt bé, perquè això...
que sembla una cosa òbvia, doncs, senyores i senyors, no sempre passa. No? I, per tant, trobo que és el que el Pere ha remarcat abans, que o sigui, el millor homenatge que es pot fer a Shakespeare, perquè la llengua és fonamental, doncs és parlar bé i... bé, ara volia dir el verb aquell que s'han inventat, que ja no el recordo, de fer una locució, que no sé quina paraulota... Ah, això, veus, això. Doncs que es tracta de locucionar doncs, correctament. Bé. Si m'ho permets, no hi ha secret, eh? Vull dir que hem tingut l'ajuda inestimable de la Roser Güell, que ha estat sobre la dicció, un treball molt intens, a més el Pere també apreta en aquest tema, la dicció i la locució. Vull dir que és una de les grans reptes, sobretot els joves, que, com deia la Sara, no? A vegades no tenim la possibilitat de treballar tant aquests temes, doncs ha estat un aprenentatge bestial que ens enduem tots a casa, egoístament ens la duem per poder-vos-la donar en altres obres, perquè ha estat una motxilla de coneixements que ens les enduem. Aquesta sí que anava amb el personatge, ens ha quedat. Molt bé, alguna altra pregunta? Respecte a això hi ha una cosa que és fonamental. Admirem els actors anglesos, admirem els actors russos, sempre ens mirem a l'estranger el que fan, però no, moltes vegades hi penses i dius, estem admirant una cosa que ells valoren de manera fonamental, no tan sols la llengua, sinó la llengua com a eina emotiva i el coneixement de la música de la teva llengua, el coneixement de la prosòdia que moltes vegades aquí oblidem. Moltes vegades estàs parlant la teva llengua, estàs treballant, però la teva llengua moltes vegades té llimada la música, té llimada la prosòdia, perquè hi ha la intrusió d'altres llengües, el castellà, l'anglès, i moltes vegades les coses no arriben a la comprensió perquè no coneixes la riquesa emotiva que té la teva llengua, que està en la música. I aquí s'ha fet un treball magnífic en aquest sentit, que agraeixo molt. Sí, se sent? Bé, jo voldria felicitar-vos a tots plegats perquè el resultat de l'obra és magnífic. Actors i, bé, no cal dir-ho, el director. Pere, et voldria preguntar en relació a l'obra. Diguem, m'han cridat l'atenció sobretot dos temes. Un és el del, diguem, la guerra de sexes, que es planteja en aquesta obra. Els afanys es veu que és una obra molt primerenca del Shakespeare, no? Però aquest tema, a part d'aquesta obra, surt en d'altres obres del Shakespeare. Llavors, que ens comentessis una mica això, la profunditat que té aquest tema en el teatre de Shakespeare. I l'altre aspecte, també en relació al tema, és el teatre dintre el teatre, que també trobem en altres obres del Shakespeare, no? Jo no sé si aquests dos eixos temàtics, diguem, se'ls va inventar ex novo Shakespeare o ja li venia del teatre anglès anterior. No ho sé. No sé, Pere, si ens ho pots explicar, això. Respecte a la guerra de sexes, jo diria que bueno, el que fa Shakespeare, des del meu punt de vista, aquí estaria bé que hi hagués un erudit com el Salvador Oliva que podria profunditzar sobre aquest tema, però sí que és veritat que els personatges femenins de totes les obres de Shakespeare són personatges molt potents i, per tant, personatges amb una capacitat d'igualtat o superioritat dins el que podríem dir la guerra i, per tant, jo crec que si en féssim un simulacre de videojoc a nivell de... podria ser que les dones guanyessin aquest simulacre de videojoc. Dit això, aquí estem davant d'una comèdia, per tant, té una importància relativa a aquest fet, però sí que hi ha una premonició d'aquestes dones intel·ligents, actives, tot i per tant, que es projecten més enllà de la història del seu moment. Tot i així, Shakespeare té frases tan misògenes com el Hamlet, que li diuen a l'Ofèlia, fragilitat
nom de dona, diguéssim. Hi ha altres frases que podríem enumerar, diguéssim, que indiquen aquesta misogínia en alguns moments determinats. Però a part d'això, jo diria que aquesta possibilitat li dona actualitat. Altres obres, per exemple, L'amansiment de l'Arpia. L'amansiment de l'Arpia és una obra en què jo me l'he estudiat una miqueta i em costaria molt poder-la justificar si no tallés alguns fragments del final de l'obra, perquè són d'un masclisme brutals. Per tant, hi ha coses que en positiu, hi ha coses que també, i coses extraordinàries. El fet del somni d'estiu, on Shakespeare parla de l'amor des d'una perspectiva psicoanalítica. Treballa des del començament d'uns personatges que s'estimen i que es casen, perquè l'obra del somni d'una nit d'estiu sembla ser que li van encarregar Shakespeare perquè fos un regal a uns nobles que es casaven en aquell moment i li van fer aquesta representació en el moment de les seves noces. I parla d'aquest amor, no de l'amor de primera vista dels personatges del somni d'estiu, els personatges joves que es casen i que per un efecte màgic d'un personatge determinat canvien de gust i s'enamoren de la persona del costat només perquè han olorat una flor determinada. No? Dit això, el teatre dins del teatre sempre ha estat un recurrent determinat i crec que les dues obres, si no m'equivoco, on això passa més, és en aquest cas aquí, us he de dir, aquí i en El somni d'una nit d'estiu. Mentre que en El somni d'una nit d'estiu, que és una obra ja madura del propi Shakespeare, i per tant jo crec que és una de les obres més importants que s'ha escrit o que ha escrit aquest autor, parlant d'aquests nivells de l'amor, amor a primera vista, l'amor del món de les fades és un amor molt de fantasia eròtica, molt de fantasia bastant, jo diria que molt, molt revolucionària en el seu moment. Les relacions de fer amor amb un animal, com el cas d'un ase, que té un sexe molt gros, això està en la pròpia estructura de l'obra de Shakespeare en El somni d'estiu. El que passa que sempre ha amagat una mica a partir de les versions que hi ha hagut. Però tot i així, deia que les representacions dins del teatre fan, com en aquest cas, en dir-vos obertament que en aquest cas treballa uns personatges molt, molt d'herois antics i, per tant, molt allunyats dels nostres coneixements actuals, perquè les humanitats cada vegada s'estudien menys. I no sé si en aquests moments, com parlen d'Hèrcules, com parlen d'Alexandre el Gran, com parlen... Per cert, Arnau no. Avui, mirant l'obra, he pensat una cosa, que abans d'anunciar, i ho dic públicament, que em veieu, com un director també pot, al cap d'un temps, matisar certes coses. Abans que entri la Jaquineta fent d'Alexandre el Gran, com en aquest cas el personatge d'ell l'empeny cap a dintre perquè està com una mica tímida, perquè és la primera vegada que aquesta dona fa teatre, jo crec que estaria bé que diguessis Alexandre o Alexandre el Gran, que la presentessis. Perquè així l'espectador, quan ella diu això, ja sabrà que és Alexandre el Gran. Et sembla bé? Sí, sí, no, parlo amb el préssec. Jo, sí, tu. No, m'he equivocat, he dit Arnau i volia dir tu. Queda clar? Alexandre o Alexandre. Què et sembla? T'ho deixo el teu criteri. En tens prou de criteri per decidir tu mateix. Val. Dit això, no, i acabo aquí. De veritat, és molt... tota la part aquesta de... el que deies abans tu, de les adaptacions, és molt fluixa, en tots els meus respectes, perquè en el seu moment tots aquests personatges anaven molt bé per l'època de Shakespeare, però en aquests moments estan molt allunyats de la realitat del nostre moment. I hem fet el que diguem un regidiges de tota aquesta... I per tant una
compressió de tot aquest moment per donar el més selectiu i el més divertit d'aquests personatges, del Pompiu, de l'Alexandre, però realment hem de reconèixer, quan ho llegiu vosaltres, si llegiu el llibre, veureu que hi ha una reiteració una mica difícil d'arribar. Tot i així, jo crec, i he vist la representació d'avui una altra vegada, he vist que com a públic en aquests moments connecteu molt bé. El meu fill, per exemple, que no ha estudiat pràcticament religió cristiana, diguéssim, esclar, quan li parlen de Samsó, que va transportar les portes, això, no se n'enterarà. És a dir, que hi ha moments en què Shakespeare l'haurem de revisar perquè el nivell cultural dels espectadors del futur tindran unes mancances determinades pels coneixements que tots nosaltres, per la nostra educació, doncs estem reduint. I voldria fer, que ja heu parlat, que és molt grat l'addicció que heu tingut, però mireu, fa molts anys que jo treballo a l'Institut del Teatre, ja fa anys que ja no hi soc, però estem en un moment, naturalment treballant amb els actors, que és, només tenim tres reductes per la nostra llengua. Tres. Els mitjans de comunicació públics, que si no es posen al dia no ens en sortirem. El Teatre Nacional de Catalunya, l'Institut del Teatre i un institut d'estudis catalans que si no es planteja el problema real de l'oralitat de la nostra llengua, jo no hi veig, francament, sortida. Tema que deixo aquí penjat. Bé, jo davant d'aquesta cosa tan apocalíptica tornaré a Shakespeare. allò que dèiem per allà de la guerra de sexes, clar, Shakespeare és fruit del seu temps i la veritat és que a mi em sembla que no s'ho inventa això de que les dones siguin més fortes que els homes i quedin com més espaviladetes. Tot això parteix de la comèdia clàssica, grega i llatina, i després hi ha tota una tradició de literatura francesa, per exemple, els Fabliaux, que eren uns contes, hi ha un senyor, com es deia, un Joseph Bédier, és igual, un crític del segle XIX que va definir els Fabliaux com contes per riure en vers. I en aquests contes hi ha guerra de sexes, sempre parlen d'amor, de qualsevol cosa, no? Doncs lladres, són coses una mica picantones i sempre les llestes i les espavilades són les dones i els que queden com uns beneits i com uns pallussos són els homes. Tenim més exemples per el Tirant lo Blanc, que abans l'esmentaves tu. Jo crec que tothom estarà d'acord que el personatge més graciós i més brillant del Tirant lo Blanc és Plaer de ma vida. Que per cert, Plaer de ma vida resol un tema d'un bot cavalleresc d'una manera genial com fan en aquesta obra. Ara no me'n recordaré ben bé, però bé, és igual. Com que no deveu tenir el Tirant lo Blanc al cap, si dic alguna inexactitud potser no la caçareu. Bé, a l'episodi del Nord d'Àfrica, quan fan presoner el Tirant lo Blanc, Plaer de ma vida, bé, hi ha els moros per allà, el rei Escariano i tot això, i hi ha Plaer de ma vida allà. I llavors hi ha un personatge que és em sembla que és el senyor de Gramunt, que diu que ell no se n'anirà d'allà fins que no passi per sota de la seva espasa tota la població de Tremisen. I, clar, llavors al final es fan amics i llavors diu, ostres tu, que jo vaig fer aquell vot i ara què farem? I la Plaer de ma vida, que és una dona, diu, jo ho arreglo això. I llavors el rei Escariano agafa el pom de l'espasa. El senyor de Gramunt l'agafa per la punta i l'aixequen i fan que tota la població passi per sota de l'espasa i com a l'obra d'avui, no? Que se n'han sortit fent una miqueta de trampa. Alguna altra pregunta? Que tens... Ah, sí, el micro. Sí, sí. Molt bé. Sí, jo potser m'apartaré. Ah.
si va, marxa algú més. No, jo m'aparto potser una mica del col·loqui, però voldria parlar una mica perquè veig que l'obra ha estat feta una mica en record de Jordi Messalles i de Ricard Salvat. Jo voldria reivindicar una mica la figura de Ricard Salvat, que ha sigut un dels grans homes de teatre que ha donat aquest país, que va anar a estudiar a Alemanya cap als anys 50, em sembla que va ser a Mannheim, i que va ser un dels primers introductors aquí en el nostre país de Bertolt Brecht. També va ser un dels grans introductors dintre de l'escena de Salvador Espriu, Primera història d'Esther, Ronda de mort a Cinera, La pell de Brau, etc. També, ja que sembla que sí que aquí hi ha com un petit homenatge a la figura de Ricard Salvat, convé recordar que va ser un dels primers directors del Teatre Nacional, ja que estem aquí, el Teatre Nacional de Catalunya, i que vostè ho deu recordar perfectament, els anys 70, 71, 72, en el Teatre Poliorama. Potser ja que estem aquí, també seria hora de que reivindiquessin des del Teatre Nacional que potser algun dia li rendís una mica d'homenatge. Jo voldria saber exactament per què, si és que hi ha alguna explicació, ja que aquí amb lletra petita figura que està fet en record de Jordi Messalles i Ricard Salvat, per què ha estat fet això i qui va ser el promotor de posar això en aquí. Gràcies. Bé, sí, està aquí en el programa. És veritat que està en lletra petita. És un problema de disseny, naturalment. Soc jo el que vaig posar i he dedicat la meva feina a aquestes dues personalitats. El Ricard Salvat, l'any 68-69, jo era alumne seu a la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de Barcelona. Pel meu interès a les seves classes, va ser per tant per mi un gran mestre, un dels millors mestres que he tingut, em va convidar i a la seva escola, diria igual, i com que veia el meu interès pel teatre i els meus afanys, diguéssim, em va donar una beca per anar-me a estudiar a França. I vaig estar durant el 68-69, era després del maig, vaig estar doncs, treballant en un centre d'investigació, etc. Després, amb el Ricard Salvat, vaig arribar aquí i ens vam discutir molt, molt, i ens vam anar veient durant molt de temps, i els últims 7 anys de la seva vida va ser una altra vegada amic meu. Vam dinar durant 3 anys pràcticament el senyor Messalles, jo i el senyor Ricard Salvat cada setmana parlant de teatre i reivindicant el perquè aquest país no donava possibilitats a persones com ell o com el Jordi Messalles. Jordi Messalles va ser alumne meu, jo vaig ser alumne del Ricard Salvat, i el Jordi Messalles va ser alumne meu i amic meu. El Jordi es va suïcidar a partir d'un moment determinat perquè estava fart de tal com estaven les coses aquí. Són dues persones que no han tingut cap possibilitat, per vergonya d'aquest país, dels governs, dels polítics, dels periodistes, de poder haver treballat aquí en el Teatre Nacional de Catalunya. Jo he tingut la sort de poder-ho fer i per això els hi rendeixo aquest homenatge, i que si hem de crear una nova república no es produeixin fets com aquests. Disculpeu, l'altra velloria també s'ha parlat. Molt bé. Són de fora. Que ho acabem, doncs, potser, o què? Sí, ho acabem, no? Bé, doncs potser si ens comencen a marxar els actors, doncs potser que marxem tots, no? Bé, moltíssimes gràcies.